Mira, jo soc Maria Josep Ortega, soc la secretària de Polítiques Sectorials de Compromís i a més soc regidora de l'Ajuntament de Carlet, però fonamentalment la meva tasca la realització al grup parlamentari perquè és un suport parlamentari les polítiques sectorials. Mira, el principal motiu, encara que ells vulguin disfressar-ho de la crisi econòmica i tots els problemes econòmics que n'hi havia, el principal motiu és que les càmeres de sobte se van girar contra ells. I les càmeres estaven reflectint i estaven eixint coses que a ells no els interessava. De fet, l'audiència se va incrementar aquests dies i la gent que no veiem la tele perquè eren conscients de la manipulació que n'hi havia els darrers anys, de sobte tots estaven mirant la tele, perquè de veritat en aquest moment era quan reflectia tota la realitat i tota la veritat que ens havien estat manipulant i enganyant durant tants anys. Els treballadors se van rebel·lar i les càmeres se giraren contra ells. I aquesta va ser la raó fonamental. A banda de justificacions econòmiques, Compromís, hem presentat comptes, hem presentat números on quedava acreditat i avalat que tancar-la era molt més car que mantindre-la. Molt més car, perquè n'hi ha que cancel·lar contractacions en productores, en publicistes que ja estaven... I era molt més barat continuar-la i fer un ERO ben fet i haver fet una continuïtat. Ara ja està tancat i el que patim és per la destrucció dels arxius, si podrem recuperar, que la recuperarem, estic segura que la recuperarem, i que aquesta Radiotelevisió Valenciana, que en un servei públic, el servei de tots, tornarem a tindre-la entre totes i tots, segur. Penses que, perquè clar, abans del que m'estàs contant està l'anunci del tancament, no? I després ja se revelen les càmeres contra Alberto Fabra i el seu govern. Els motius de l'anunci en si, quins creus que sigueren? Perquè va ser la sentència de l'ERO i en seguida Fabra va eixir unes hores més tard, diguem, que es tancava la tele. Sí, jo crec que ells, en principi, és una opinió personal i no corporativa del meu partit. En principi, ells jo crec que no esperaven aquesta sentència. Malgrat tots els pronòstics i tots els dictàmens juristes que n'hi havia, ells no se l'esperaven. Jo penso que va ser una forma de treure pit i que, en certa manera, jo penso que es van equivocar perquè la societat se'ls va tirar en contra. Però anem a veure, pensem que l'ERO estava claríssim que estava mal fet. Vull dir, ells una vegada començaren a sentir els dictàmens del que podria ser, jo crec que Fabra tenia una imatge de moniato. El moniato va intentar treure pit i dir no, així estic jo i pego un puny en la taula. I van tindre problemes interns dins del PP, que ens ha arribat, que n'hi hagueren, i n'hi ha molta gent disgustada, i n'hi havia moltes contradiccions i molts líos interns pel tema de tancament. N'hi havia gent que no estava d'acord en que ell pegara aquest puny de taula i que diguera ja no soc moniato, així mane jo i es tanca. N'hi ha molta gent dins que diu que se van equivocar en la decisió. I bueno, ara estem patint les conseqüències de que no tenim una radiotelevisió pública en valencià i de qualitat. Nosaltres presentarem una denúncia i després, per la via a nivell particular, alguns treballadors també l'han presentat. La d'un dels treballadors sí que ha prosperat i ha anat endavant, perquè en realitat, clar, estan malversant-se diners públics. La televisió, estan pagant-se uns diners per un servei que estava tancat. Per tant, allà n'hi ha una irregularitat que s'havien de depurar responsabilitats. Ahir n'hi ha moltes responsabilitats que depurar, perquè en realitat han hagut irregularitats des del minut 0 quan començaren a fer l'ERO. Un ERO totalment injust, totalment, que de fet va ser anul·lat totalment. I han començat a eixir coses i coses que, és que n'hi ha tants desajustos econòmics que va aportar conseqüències penals, segur, però no només de la tele, de la ràdio, de tot el desficàs i tota la màfia de les TDTs. I ahir, encara ens queda molt a veure, queda molt a rascar. I possiblement d'ací un any, quan s'obriguen els calaixos i obrin les finestres, o abans, pot ser, isquen més coses de les que ara n'hi ha en la llum pública. Mira, nosaltres des de Compromís treballem el que jo t'estic dient de les polítiques sectorials, és una nova forma de fer política que treballem com si diguérem per equips de treball. Equips de treball oberts a la ciutadania
I en una de les comissions sectorials que n'hi ha és la sectorial del nou espai de comunicació valencià. Aquesta nova sectorial precisament es va crear arrel del tancament de RTBB. I no només és per la tele i per la ràdio, és per un nou espai de comunicació valencià. I aquest grup de treball està treballant el tema de la protecció dels arxius de Ràdio Televisió Valenciana, el tema d'una nova televisió valenciana, el tema d'un espai de ràdio plural, participatiu i que no només siga una xarxa del País Valencià, sinó que també hi hagi una xarxa legal en àmbit local, que en aquests moments està en el limbo i hi ha moltes ràdios il·legals o alegals que se queden. El tema de les TDTs, que no sé si te l'he comentat, i després està el tema dels mitjans locals de comunicació, que ahí també hi ha unes irregularitats impressionants. Jo no sé, del poble de cadascú siga, pot viure en primera persona les irregularitats i les manipulacions de la gent que està en el govern en aquest moment. Això s'ha d'acabar, però d'una manera dràstica. Vull dir, si el que volem són uns mitjans que no estiguen en mans dels polítics, que siguin uns mitjans públics, en mans del poble. Els mitjans de comunicació no tenen que tindre amo polític, els amos són els ciutadans. I ahir s'ha de veure reflectit totes les opinions polítiques, totes les opinions ciutadanes, totes les opinions de la diversitat ciutadana que tenim en el carrer. I no que pel color que siga, censure que llisquen determinades notícies en un mitjà públic o que siga un míting cada vegada que encens la tele a determinades hores. Això no ha de passar. Els mitjans han d'estar al servei de la població i no en mans de cap govern. Siga un partit, en siguin 3 o en siguin 5. Les televisions són del poble i els mitjans han de ser del poble, que són en realitat qui els paguen. Doncs mira, en principi que els membres del Consell que regulava això, per exemple, Compromís van ser els únics que posaren una persona que tenia preparació tècnica i que no era membre del partit. Si els altres hagueren fet el mateix, segurament hauria estat dirigida per la ciutadania i no per polítics. El problema que teníem era que això, des del minut 0 de Canal 9, primer en mans del PSOE i després en mans del Partit Popular, ha sigut una televisió que ha estat fent uns serveis partidistes. I quan una finalitat és partidista i està manejat pels polítics i per un color, malament. Té que estar dirigit per la ciutadania i per la base social. I això s'ha de garantir, i hem de ser els propis partits, els que creiem en la democràcia, els que pensem que n'hi ha llocs on els polítics ens hem d'eixir i que ells, els representants ciutadans, però desvinculats de la política, això tenim que fer-ho, tenim que garantir-ho. I això se garanteix en una legislació que ho regule i ja està. No hi ha ninguna altra forma. A veure, aquest document que va ser signat per totes les forces de l'oposició ha de ser el punt de partida. De fet, nosaltres quan encetàrem aquesta sectorial del nou espai valencià de comunicació, diguem que el punt de partida seria aquest document, però des d'ahir desenvolupar i fer la nostra proposta, la proposta de Compromís. Però clar, és que aquesta llei nova que proposàvem donava la via oberta a fer contractacions als seus amics, a les productores amigues. Ahir s'obria la porta a la corrupció d'una manera fantàstica i espeluznant i que donava el resultat del que ha passat i que jo crec que si la tele haguera continuat hauria pogut ser encara molt pitjor del que estàvem vivint. Per tant, jo pense que aquesta revolta social que ha hagut arran de la tele, este vora 60.000 persones en el carrer dient no al que estava passant, jo crec que és molt simptomàtic i el que significa és que n'hi ha coses on els valencians i les valencianes ens unim. I això va ser un símbol molt important. Era una lluita per un servei públic que s'estava enfrontant i estava destruint. I la gent reaccionava. I el que veies pel carrer, que no sols n'hi havia senyeres, n'hi havia 4 barrades en un color, en un altre, això significava que era el poble valencià que estava en el carrer. No un color o un altre, estava el poble sencer. I ahir estem tots units i jo penso que és el que n'hi ha que aconseguir per aconseguir aquesta tele que tots volem. Clar que
s'ha d'impulsar, però a més impulsar des del punt de vista que jo t'he dit, que sigui un control per a que no hi hagi una manipulació ideològica i partidista. I per això és la societat el que té que prendre part i el que ha de ser el representant en els òrgans de govern d'un servei públic. I els partits i els governs el que tenen que estar és garantint aquesta pluralitat i que aquest no control polític estiga fent-se. Però una de les bases i un dels primers treballs que la nostra sectorial està treballant precisament és posar en marxa aquest òrgan i fer un reglament que regule i que treballa aquest òrgan que ha de ser l'impulsor en realitat d'una televisió pública que estigui al servei d'una societat i que en realitat és un servei públic, que és el que tots i totes volem, no és una televisió privada, no és... És que la funció d'una radiotelevisió pública ha de ser una altra que no és el que estem veient en les televisions privades quan encenen la televisió i lamentablement en aquest moment encens la tele i no trobes cap canal que parli la nostra llengua. L'altre dia, en la ràdio el mateix, n'hi havia un incendi en Montserrat i de València a Carlet en cap moment vaig trobar cap emissora que parlara en la nostra llengua. I me va costar trobar en cert moment una emissora que parlara de l'incendi quan es veien unes columnes de fum impressionants. Que és això és el resultat de que hem perdut els nostres mitjans. I és lamentable, no? I quan te passa això tindrà un nus en la gola perquè dius, ostres, que estigues patint aquesta desfeta i que aquesta gent continua estant en el govern. Fem el que siga, ja no tenim tele i ràdio per a difondre-ho, però a veure com ho podem fer per les xarxes, com siga, fins que puguem tornar a tindre aquesta televisió que pugui parlar en la nostra llengua i transmetre la nostra cultura, el nostre patrimoni, que en realitat estan desfent una part molt nostra dels valencians. Mira, nosaltres ens decantem pel model més públic possible. Vull dir, tant de bo se poguera fugir de qualsevol intromissió privada, però fins i tot d'anuncis publicitaris o de... Això no és possible. Està clar que una televisió pública, a més dels fons públics, s'ha de nodrir d'altres coses. Però és evident que el malbaratament que s'estava fent, això sí que n'hi ha que acabar en això. No se pot fer contractacions a productores de fora per a que després les productores feren subcontrates valencianes que en realitat es quedaven els diners entremig. Això no es pot consentir. Vull dir, el model més públic possible. El més, vull dir, fugint de qualsevol tipus de privatització i subcontrata, perquè l'exemple el tenim en els nostres ajuntaments, en tots els llocs. Vull dir, jo vinc d'un poble, Carlet, que tenim una televisió local, una televisió que també s'ha tancat, coincidiu uns mesos abans, en la mateixa excusa, i l'excusa era l'econòmica. Una televisió que les despeses eren mínimes, que no era cert que estiguera arruïnant el poble, ni molt menys, però és que resulta que el poble estava veient coses que ja no interessaven a l'equip de govern. Aleshores, tampoc interessava, ja no se va voler buscar solució ni se va buscar res, absolutament res. Ixa televisió, ixe model, era públic. S'abastia només de... Ahir no n'hi havia publicitats, no hi havia subcontrates, no n'hi havia res. Però al govern en aquest moment no li va interessar tampoc mantindre'l. Li vam desmuntar tots els arguments econòmics, tots els arguments tècnics, tot. Li se va dir, bueno, s'emet per internet, busquem alternatives. Res, no els interessava que la gent al carrer veiera el que realment està passant i el que l'oposició en certs moments pot alçar la veu i pot transmetre a la ciutadania coses que no interessen al que està governant. Però el model públic impulsat des de lo públic i que siga el màxim garant de la pluralitat i el més públic possible és el que jo pense que hem d'aspirar. Si després no se poden tot, buscarem alternatives, però el que hem d'aspirar és el model públic, però el màxim. Ostres, jo crec que és la més fàcil i és la més difícil, perquè anem a veure. Un poble sense tele i sense ràdio és un poble sense veu, sense cultura i sense una transmissió de la seva
de la seva identitat. Jo el que puc transmetre és en la il·lusió. Jo era molt jove quan va començar radiotelevisió, i aquesta il·lusió que teníem en què anàvem a tindre uns dibuixos animats. Jo soc de l'època encara de Babalà, Ostres, a mi m'agradava tindre la meva tele, la meva llengua, la meva cultura. S'ha manipulat, però era la nostra tele. Era la nostra tele i és necessari que un poble, en unes arrels, en una llengua, en unes tradicions, en un patrimoni, tinga eixe mitjà, eixa finestra on eixir i donar-se a veure, donar-se a conèixer. Els meus fills ara no tenen uns dibuixos en valencià, uns dibuixos animats en valencià. Els nostres fills, la nostra joventut, els nostres xiquets poden anar a una línia en valencià, de les poques que estan quedant, però quan arriben a casa encenen la tele i els dibuixos es tenen en castellà. No hi ha cap televisió on estiguen els dibuixos animats en valencià. I això és molt lamentable. I això és el símptoma i el símbol de que no tenim un mitjà del propi País Valencià, del nostre poble valencià. I quan un poble no té una finestra on parlar-li a la seva gent, al seu futur, als seus xiquets, ahir ho perdem tot. I és molt trist. Dona, jo opino que ha sigut un desbaratament i ha sigut una mangarrufa total, però des del minut zero, des del minut que se fa públic l'ERO, ja abans, vull dir, ja quan entra el Partit Popular i comença a arraconar a certes persones en programes que no tenien audiència, enviant-los a cobrir notícies com per a castigar-los, vull dir, ahir ja eren els primers eros mentiders, entre cometes, no? I aquestes denúncies que mai s'han fet públiques, i aquestes denúncies de censura que n'hi havia treballadors que s'atrevien a fer i que s'amagaren i que ara han eixit tot. I això ja era la primera desfeta, era la xicoteta desfeta que començava a eixir, però ja la gestió de l'ERO, això ja ha sigut una mena de... han estat fent-li tant de mal a les persones i això ha sigut una tortura. L'estar els treballadors esperant un correu electrònic que els comunicara si anaven a ser víctimes o no del tancament, i aquesta gestió, i aquesta espera, i aquest no saber si te va tocar a tu en el dit, ha sigut horrible, vull dir, l'estar la gent acollonada, utilitzant aquestes paraules, perquè en les seues actuacions, el tindre tot el món sota les seues arrels, perquè tot el món tenia por de quedar-se sense feina, tot el món tenia por de ser una víctima del que estava passant. Això ha sigut una tortura, i això passa en qualsevol empresa, i això és una revolta, i en realitat és el que va passar, va ser una revolta. I jo crec que no hem de jutjar a cap treballador que hagi signat o que no hagi signat l'ERO abans o després. Tots, des del primer treballador fins a l'últim, ha sigut víctima d'aquesta gentola. I ho dic en sèrio, aquesta gentola que s'ha carregat un servei públic i que s'ha carregat moltíssimes famílies. I jo espero que a molts d'ells els hagi costat la son per la nit, perquè igual que a moltes famílies els està costant tirar endavant i que els va costar moltíssim tirar les seues famílies i donar-los de menjar als seus fills, no ara, perquè tindran uns mesos de l'atur, però aquest atur s'acabarà, i llocs de treball indirectes, de productores, de doblatges, de gent que s'està quedant sense treball. Jo espero que això li lleve la son a més d'una persona, perquè són els únics responsables. Tot el que hi ha hagut darrere de tota la gestió de l'ERO, això jo pense, a mi no m'agradaria estar en la pell dels responsables, perquè jo estic segura que no podria descansar per la nit.